Oh, sì. Ah. Bona tarda a tothom. Benvinguts al Consell Escolar del Districte Sant Martí. Bueno, com sempre, primer punt, aprovarem l'acte de la sessió anterior. Afegir que en aquest cas hi ha una petita modificació de l'acte que ja vam prometre en el Consell anterior i és que afegim un informe de les dades de les Bressol que no estava en l'anterior Consell. Com bé es va demanar, s'afegeix i s'ha enviat de fet amb la convocatòria. I si no hi ha més modificacions, s'aprovaria l'acte. Vale, doncs aprovem l'acte de la sessió anterior amb aquesta modificació. Llavors, el segon punt seria, en principi, la presentació de les dades d'inici de curs, però han demanat una modificació de l'ordre del dia perquè s'ha d'anar la persona que presenta i començarem presentant el programa Transformem Patis, l'experiència de l'Escola Farigola del Clot. Sí? Hola, bona tarda. Val, he portat un PowerPoint per ajudar-nos una miqueta. Com que és un projecte molt visual, doncs espero que doni una mica d'ajuda a les meves paraules, no? Podran posar-lo, sisplau? Sí? Val. Doncs, soc en Sant Martí, he estat alguns anys representant de les direccions de Sant Martí, de l'Escola La Farigola del Clot, i he estat molts anys directora de l'escola, aquest any ja he deixat de ser la directora, i com que vam estar vivint un procés de transformació de pati, doncs m'han demanat que presenti la nostra experiència. Aleshores, a veure si m'aclareixo bé. Sí. Bueno, l'escola és una escola pública que tenim el privilegi de tenir uns patis immensos. Vull dir, són més de 4.000 metres quadrats dividits en tres patis i és un pati petit d'un hort davant de l'escola de l'aula de P3, que doncs, ah, no, perdó, ara és I3. Tenim un pati mitjanet que juguen els d'infantil i un pati molt gran on juguen els nens de primària de 6 a 12 anys. Durant molts anys bueno, tenim uns espais molt bons, uns espais amplis, però la vida, les maneres, els usos, les coses ens fa que ens plantejàvem coses diferents. No? És una escola, a més a més, una escola pública molt oberta al barri, és a dir, que sempre el pati està a disposició de diferents entitats i els dissabtes tenim classes de rus, de xinès, tenim un esplai, tenim els patis oberts els diumenges, vull dir que és un pati molt utilitzat i tenia moltes ganes de fer millores. No? Aleshores, me'n vaig molt lluny, però seré ràpida. Fa més de 10 anys que ens vam plantejar que els patis havien de millorar, que les maneres en què plantejàvem el joc i l'entreteniment i l'ús del pati estava canviant. Aleshores, els mestres veiem que havíem de fer un canvi i vam estar observant com jugàvem i el que deien tots els llibres i les persones que estudiaven aquest àmbit, que els nens i les nenes, els nens bàsicament estaven a les pistes esportives, les nenes quedaven més arraconades a les zones del voltant de la zona esportiva i vam veure que havien de donar noves opcions. Aleshores, vam començar a buscar idees i vam començar a buscar la complicitat, lògicament, de les persones que ens poden ajudar molt, que són les dues entitats importants d'una comunitat educativa. Per una banda, l'AFA, les famílies, amb la seva voluntarietat i amb tots els seus coneixements, i després l'entitat que ens gestiona el menjador, Chinochano, que suposo que es coneix molt en el barri perquè porta molts anys i són uns cracs. I entre totes aquestes dues entitats, més els mestres, doncs vam fer cosetes, vam fer un rocòdrom, coses amb voluntat, amb molta il·lusió, però molta feina i amb poc pressupost. Aleshores, ens va venir una sort el 2017, que la Bofill va presentar el del Hack the School i vam guanyar el premi. Vam guanyar el primer premi, uns 8.000 euros, i ens va donar l'oportunitat de treballar molt més intensament els sectors de la comunitat educativa, és a dir, docents, amb les famílies, amb Chinochano, l'entitat de lleure, i a més amb arquitectes,
amb arquitectes de veritat que tenien una col·laboració i que ens va donar moltes idees i doncs vam fer un replantejament d'espais de l'escola. I aquí veieu que vam fer uns canvis de zones de relax, vam fer unes àgores en el pati i molta participació de famílies de recollir l'opinió de les famílies, dels nens i de les nenes de l'escola i dels mestres. Vull dir que fèiem enquestes que contestessin, vam fer moltes activitats de participació. Això va ser una oportunitat per treballar d'aquesta manera. Veieu que hi ha molta gent amb unes, com unes tendes així de campanya on hi havia tot activitats diferents perquè la gent opinés què semblava, què necessitàvem per canviar els espais d'escola. I això va ser una oportunitat també per veure el potencial en la que si ens ho posem tots doncs podem recollir moltes idees i molta força. No? I bé, de cop i volta ens veiem que tenim un problema important, que al Pati Gran hi ha una qüestió meteorològica i de clima, teníem una pineda estupenda de més de 30 pins, centenaris, i de cop i volta cau un arbre fa 7 o 8 anys enrere. Fem una auditoria perquè no és, bueno, cau un arbre en la muntanya no passa res, però cau un arbre en una escola, va caure de nit, va trencar la reixa al costat de l'institut, no va fer mal a ningú perquè era de nit. Ens van tallar 11 arbres dels que teníem ja perquè estaven ferits, estaven perillosos. I de cop i volta, el 2020, ve el Glòria i ens arrasa absolutament tota la pineda. Vam trobar el pati inundat i tots els arbres per terra excepte 3. I clar, allò va ser com un drama de dir, uau, el nostre bosquet, el bosquet de la Farigola ha mort. I una altra oportunitat és que vam fer la participació en el Consell d'Emergència Climàtica, que li vaig demanar el favor a una mare de l'escola que hi anés, perquè en aquell dia no podia anar-hi, i allà vam descobrir el dels pressupostos participatius del Decideix, i allà va ser una segona oportunitat. Total, que entre la desgràcia i l'experiència que portàvem i l'oportunitat, vam presentar-nos, bueno, aquí veieu la foto de com va quedar la pineda. Tot això són soques tallades, tot inundat i tots els arbres que els van enretirar. I en aquesta foto us podeu veure el 2015 com en aquesta part d'aquí es veu tota una pineda i com en el costat ha desaparegut tota la pineda. I clar, era la nostra pineda, però també és la pineda del Clot. És un arbre, són natura, és, bueno, és més vegetació. I això ens va portar a voler. I doncs ens vam marcar uns objectius. Recuperar i regenerar aquest espai verd que havíem perdut. Un altre objectiu era replantejar una altra vegada quines necessitats els nostres nens i nenes, els adults i el barri en general, ja que és un pati que s'ha d'obrir al barri, quines necessitats, i no només no, com a persones, sinó les resolucions que busquem que siguin respectuosos amb el medi ambient i amb el clima. No? Perquè hi havia una cosa molt important, que teníem, clar, amb tota aquesta calor que acabava de tenir més i que teníem un pati que hi havia ombra, però que les famílies reclamaven més ombra. Havíem de buscar solucions d'ombratge. El tercer objectiu doncs, era reafirmar el barri, aquest espai, per donar-lo, per oferir-lo, perquè sigui un espai maco pel barri també. I bueno, el mateix, el quart és el mateix, enfortir el vincle, perquè aquí els pares i les mares demanaven molt aquest vincle amb el barri, no? Aquí hi ha un rotllo impressionant de la cronologia, que no m'extendré. Senzillament és tot el protocol en el qual l'escola, a través de l'emergència climàtica que vam participar, descobrim lo dels pressupostos participatius, que has de presentar una fitxa amb la idea del que tu vols, que després hi ha una valoració tècnica de tots els projectes. Clar, es van presentar 800, he posat aquí, 822 projectes que s'havien de deixar eliminats a 20. Tot un procés en el qual l'escola es va volcar de ple, famílies, alumnes. Es va fer una votació des del barri per buscar aquests suports. Quan es concreten els projectes hi ha una votació final. Bé, hi ha tot un procés que potser el coneixeu o no, però bé, després te l'expliquen si estàs interessat. Però va ser un procés molt vivenciat i molt compromès per part de tota la comunitat educativa. Al final vam resultar que vam ser els més votats del barri, aconsegueixes el pressupost de 350.000 euros, que això és com una bogeria, una alegria brutal, i bueno, després ve a l'estiu l'execució de les obres i la inauguració. Això és molt ràpid explicat, però bueno, és una feinada molt maca, molt interessant. Vam aprendre molt, tant de procediments com de coneixement de com és un pati, però sobretot també doncs, com a col·laborar amb entitats tan diferents que, clar, amb els pares i les mares, amb les entitats de Chinuchano, ja teníem un rodatge, però tornar a treballar amb entitats del consorci, amb gent que venia a dinamitzar, amb els arquitectes que venien a plantejar, tot això és una feina molt interessant i molt creativa. Clar, el més important de l'escola era difondre, en el moment d'aconseguir els recolzaments dels veïns del barri, has de difondre el teu projecte
I com ho fas? Bueno, doncs aquí tinc un refregit apuntat també. Doncs anàvem a peu de carrer, sortien mames voluntàries a la sortida, primer els de casa, no? I mames voluntàries i papes voluntaris allà a les famílies explicant-los com havien de votar, que ens havien de fer això. Van fer flyers, van fer cartells, bueno, vam fer moltíssimes coses, però de manera molt voluntària. Per correu electrònic, per Twitter, per bueno, totes les xarxes que pugueu imaginar difonent perquè la gent ens votés el nostre projecte. Els cartells, els pares i les mares van dissenyar cartells amb tots els idiomes. Em sembla que eren 12 idiomes diferents, de xinès, alemany, francès, rus, hindú, encara que no els tinguéssim a l'escola. Nosaltres vam posar tot el barri ple, van sortir els nens grans de sisè, a totes les botigues més conegudes del nostre voltant, sisplau, si podíem penjar el nostre cartell perquè ens votessin. L'alumnat vam fer reunions de delegats explicar-los per què fèiem aquell projecte i que, a més, com que des de l'organització dels patis també et diuen que hem de formar una comissió, un grup motor d'això, i que els nens de cinquè han de ser representants fixes, diguem-ne, uns delegats, doncs clar, vam fer de representants els nens de cinquè i ells explicaven a tota la resta de l'escola el projecte. I doncs clar, també reuníem a tots els delegats des de 6 anys fins a 12 per explicar en què representava, per què volíem i què voldrien ells, no? Bueno, des de que les mames els nens van saber que un dia menjaven el iogurt i que el potet el necessitien les mares per fer una plantació d'enciams per regalar a la plaça del mercat per demanar la votació. Vull dir que hi ha tot una quantitat d'activitats, ens vam compitxar amb les glòries també perquè ens deixessin estar allà. Vull dir, vam fer molta mobilització i va ser aquí on vam treure tot el recolzament d'un barri, perquè ens vam fer molt pesats, però amb molt d'encant i molt divertits. No? Aquí podeu veure la foto doncs, de les mames rentant els iogurts, els esqueixos dels enciams per regalar que ens facin la votació. Però aquí hi ha uns valors molt importants, que era això, la col·laboració i la participació. Que tothom es va mullar. Lògicament sempre hi ha una gent que fa el motor de portar-ho tot, hi ha gent que s'enganxa al 100% i gent que no farà gaire cosa. Però sí que va ser una moguda molt important i de molt, molt viscuda per tota l'escola. No? I a més, clar, és que estàvem fent el pati nostre, però el pati pel barri, a més, perquè no li vam posar el pati de la Farigola. El títol era el Busquet del Clot, el Busquet de la Farigola, però pel Clot. No? Així també era una miqueta un reclam màrqueting perquè els veïns també ens votessin, també s'ha de dir tot. Bueno, aquí veieu diferents, he posat diferents papers perquè vam fer molts flyers, molts papers en diferents idiomes perquè tothom se sentés representat. Clar, hi havia famílies, tampoc és que en tinguem tantes, però tenim famílies de diferents orígens que a vegades només fas el català i veure aquests papers amb el seu idioma doncs, també ho van valorar i es van apuntar a col·laborar. No? I doncs clar, va arribar el moment que ja ens diuen que sí, no? Des dels pressupostos participatius ja ens diuen que el nostre projecte entra, que a més tindrem això, tindrem aquests diners. I de cop i volta, clar, dic, ostres, doncs ara ve la part més de concretar com volem el nostre pati. Aleshores va haver-hi, bueno, doncs aquí hem d'escoltar. I quins valors volem? Perquè ja teníem moltes idees, però volíem concretar-ho amb les famílies, amb els mestres, amb els alumnes i amb la gent de Xinutxano, perquè ells de Xinutxano estan al menjador, a les activitats extraescolars, utilitzen molt els patis també, no? I havíem d'escoltar les necessitats de tothom per tenir tothom les seves necessitats i les seves dificultats. Si posava una cosa que als mestres ens anava molt bé, potser no els anava bé als monitors de menjador, o potser els que fan servir el cap de setmana. És a dir, que havíem d'escoltar molta gent i intentar aglutar a tot. No? I els tres valors bàsics eren aquest, els verds, que fos molt verd, perquè volíem ombra i volíem vegetació, que fos molt comunitari, no només pels nens i nenes de la Farigola, sinó pel barri, i molt coeducativament, és a dir, molt a nivell que donés oportunitats de jocs molt variats. I bueno, vam fer el protagonisme sobretot dels alumnes. Ja dic, vam fer un projecte APS d'aprenentatge i servei en el qual els nens i nenes de sisè se'ls va donar durant un mes, cada setmana tenien unes tasques. I doncs què vam fer? La primera tasca era conèixer què s'estava movent, no? Exactament, no? I conèixer el projecte des de l'escola, què havia passat, que si el Glòria, que si no sé què, tota una mica la història i el que necessitàvem. I després també ens va ajudar molt els tècnics del consorci, perquè hi havia la Marguerite Aricó, que va fer una DAFO, va venir en un matí, ens va prendre mesures, va mirar tot, va veure totes les mancances, les coses positives, tot el que... Ens va fer una radiografia del pati que dius, uau, això és un professional que nosaltres amb anys, aquesta dona en un matí ens ha fet una radiografia del pati, no? I la vam conquerir i vaig aconseguir que vingués a les classes dels nens de cinquè que els hi expliqués la DAFO.
Vull dir, quins problemes teníem en el pati, què podríem fer. I doncs els nens i les nenes van entendre molt les necessitats i la il·lusió del que podríem fer, no? Després van fer treball de camp, van anar al pati a veure el que havia explicat doncs, la directora, que en aquest cas era jo, la Marguerite, van anar al pati a veure el que hi havia i van preparar un resum per explicar a tots els nens i nenes de l'escola, inclús els de 6è, però fins a P3, molt adaptat tot, però els van explicar i els van donar de temps una setmana perquè fessin llista d'idees, pluja d'idees, brainstorming, per veure què voldrien en el seu pati. I doncs van fer un recull per portar-lo al grup motor. I era una manera això de que també escoltéssim la veu dels nens i nenes. Després, bueno, de l'Ajuntament de Barcelona vam agafar aquests criteris, que és que ha de ser coeducatiu, que ha de ser natura, que ha d'estar equilibrat la redistribució dels espais, perquè a vegades ens trobem que algunes mares de nens petits que participen a vegades més, les famílies de nens petits participen més, volien que la zona esportiva fos més petita, que volien més sorral, que volien més jocs, però clar, els havies d'explicar, els teus fills creixeran, tindran 8, 9, 10, 11, i la part esportiva és fonamental per un nen i una nena créixer. No? Vull dir que s'havia de treballar molts aspectes, bueno, que fos divertit, que fos confortable i que donés ús als veïns del barri. No? Amb els nens vam buscar paraules, un pati perquè és, només és per jugar. Ostres, des del confinament hem descobert que podem fer classes obertes a fora i que s'està més bé treballant amb una pissarra en el pati amb un àgora que potser està tancat a la classe. I que a més poden haver-hi llocs de relax, de tranquil·litat i jocs de saltar i de fer equilibri. I que poden haver-hi una mica de coves o de llocs per poder-se amagar una mica i estar tranquil. És a dir, que van sortir moltes coses que potser no ens havíem plantejat tant, no? I a través del Consorci, de l'Ajuntament i dels pressupostos que van fer unes guies i ens van donar unes persones de dinamitzadores, ens van donar idees. I aquí veureu ara unes fotos ràpides d'idees que vam buscar del que nosaltres creiem que havia de ser el nostre pati. Això no és el nostre pati, eh? Això és d'arreu del món, que buscàvem coses basades en fusta, en vegetació, amb escales així per llegir, forats, tendals, buscàvem idees i això els vam presentar als nens i nenes perquè ells diguessin a veure què pensaven ells també. Val? Al final, després de totes les idees que vam aportar a la comissió, que va ser una feinada de bastants mesos intensos, però haig de dir que, clar, a pilota passada dius, uau, que xulo va ser. En aquell moment, quan ets directora, quan ets mestra i tens tot això, a part dels 50.000 problemes, lògicament és feina. Però és una feina molt gratificant, que al final te'n dones compte de que hem après molt, que hem col·laborat molt i que s'ha aconseguit una cosa que no havíem aconseguit en anys. No? Aquest, diguem-ne, és un dels planells finals, que és el pati, és la part de l'escola, la part vostra dreta és l'escola, aquest és el pati. Veieu que hi ha una zona de pista esportiva bastant àmplia, però també una zona on hi ha zones d'àgora per escoltar, per llegir, per jugar. Ara on aniré ensenyant les fotos una miqueta més. I bueno, un cop vam decidir amb els arquitectes aquesta organització i aquest tipus de jocs, el pressupost, perquè clar, dius, 350.000 euros són molts diners. Diu, heu fet una meravella. Diu, però és que la major part dels diners se'n van per sota, que es diu. És tota la canalització d'aigües, tota la zona de... Perquè clar, el nostre pati s'inundava, ara ja no s'inunda. I doncs tota la part d'infraestructures, a vegades s'emporta molt més que no posar un gronxadoret o una cosa d'equilibris, eh? Però bueno, la por que teníem els docents és que a l'estiu s'havia de fer les obres. I dius, el dia 5, a més ens fan començar aquest any. Doncs ho van aconseguir i estaré eternament agraïda perquè començar una escola sense pati hauria sigut un drama. O sigui que estic molt agraïda a la part de la gent tècnica i arquitectes, enginyers i tota la gent que va participar perquè van complir com un rellotge i em sembla que bueno, ells estaven quasi més orgullosos que nosaltres perquè poques vegades s'aconsegueix això. I aquesta seria la part, com ha quedat actualment al pati, la part de la terra. Veieu que hi ha unes grades, que ara us les miraré d'una altra manera, hi ha una escala per fer una rampa per baixar tots els nens que tenien discapacitats motores, hi ha una zona com de teatret, ja veureu que hi ha moltes zones i que hi ha molts arbres, uns arbrets molt petits encara perquè els acabem de plantar, però bueno, l'entrada que també era molt rodona, molt petita i que els nens a vegades queien, tenen baranes, estan llisats els cantos perquè no es facin mal. Aquí teniu la zona de l'àgora, diguem-ne, en la que fem teatre, fem explicacions, la festa d'inauguració la vam fent aquí. És una zona molt de recollida i molt d'estar junts, si cal, tota l'escola, o bastants grups, en grups. Aquí és una altra perspectiva de la rampa, que tot és de fusta. Això és una paret que era una paret una mica bruta, abandonada, i estava amb un canaló que a vegades s'esforadava, doncs ara hem posat uns bancs i unes jardineres. Les jardineres estan pobretes perquè està creixent, però
Bueno, aquí teniu una zona d'un àgora, que hi ha una pissarra, i hi ha quatre taules a la qual pot treballar tota una classe. Val? I aquí fem classes a l'aire lliure, perquè el nostre país, ja veieu que fa bastanta caloreta, no? Després aquí també tenim, hi havia una zona, un desnivell, doncs hem posat una zona de jocs senzill, un banc per seure els nens. A darrere hi ha una segona àgora per fer un teatre, per fer una discussió, per fer hipòtesis de treballs. La porta que teniu del negre del fons és una rampa que era una rampa trencada i amb sorra, i ara s'ha fet una rampa que arriba fins a la pista, poden entrar els cotxes, els camions, per fer qualsevol cosa. És a dir, que hi ha coses que no semblen importants, però que són bàsiques perquè funcioni un centre. Bueno, aquí teniu l'àgora amb el recòdrom. Això és com una espècie de petites coves que també creixeran les plantes. Aquí la pista esportiva han fet, com que tenim tant de sol, és un pati molt obert, doncs hem aconseguit fer aquesta pèrgola amb plantes i seients, perquè era ombra. Ui, em surto. Bueno, és una pèrgola per tenir més ombra i més nens i nenes que són més grans que tenen ganes de seure i xerrar. I a la zona del final, que hi havia un tros de terra molt que sempre s'inundava, hem aconseguit posar una altra àgora, un altre grup per xerrar i un armari, aquell armari que veieu negre a fons, és un armari gran ple de jocs, de fusta grans, que dona molt de joc als nanos més petits, i tota una sèrie de jocs d'equilibri, veieu? Bueno, doncs tot això es va acabar amb una festa d'inauguració, en la qual veieu aquí tota l'escola, perquè això es va convertir en l'escenari, i on van venir les autoritats pertinents, i bueno, vam fer una xocolatada, també ens van convidar, vam poder pagar la palma amb els diners de l'Ajuntament del districte, vam poder pagar una xocolatada a tots els nens superbona, i una actuació, bueno, ja veieu, una mica de festa, perquè les coses que se'n fan bé i que acaben fent-li s'han de celebrar. I el que vull acabar amb dues diapositives és els reptes que ens queden a les direccions de les escoles un cop fas aquest pati. Perquè és una meravella. Has aconseguit una col·laboració d'especialistes, aconsegueixes treballar amb equip d'una manera molt col·laborativa i molt sincera, molt franca i molt participativa. Però després, quan s'acaba tot, fas la festa, ara queden reptes. Val? Primera frase. Sempre hi ha hagut esforç, il·lusió, per fer millorar el pati. Però què ens faltava? Diners i professionals, perquè som professionals de la docència. No som arquitectes, no som enginyers, no som del món del lúdic. No? Aleshores, aquest projecte, els pressupostos participatius, ens ha donat sobretot diners i professionals que ens han agilitzat i ens han facilitat molt la feina. No? Quin repte ens queda també? Doncs sobretot a la comunitat educativa, des de nens, mestres, familiars i veïns del barri que entren, perquè vosaltres, si voleu, a la Farigola, el diumenge podreu venir un matí de 11 a 2, teniu les taules que heu vist, podeu venir amb el vostre esmorzar i fer una festa amb els vostres fills, van convidar els amics, tindreu pista per jugar. Vull dir, què hem de fer? Hem d'educar que tothom tingui cura i respecte a això, perquè hi ha moltes coses que són de fusta, hi ha moltes plantetes, tot això s'ha d'ensenyar. I a més, on hi ha plantetes, hi ha animalets. Comencen a haver-hi molt més pitxets, molts insectes, doncs que no me'ls trepitgin, que no diguin quin fàstic, bueno, tot això és una reeducació. No? Mantenir les instal·lacions. Aquí sí que els equips directius, el primer any, els pressupostos participatius, fan una dotació econòmica a l'empresa que gestiona, que ha construït totes les obres, i el primer any sí que hi ha uns diners per fer reparacions. Però des d'aquí demano a les autoritats competents què passarà el segon, tercer, quart any quan s'espatlli alguna cosa, doncs que són més coses a arreglar. I també la vegetació. Quan hi ha més plantes, ha d'haver-hi un rec setmanal. Si són arbres joves, 2-3 vegades a la setmana. Ha d'haver-hi, si hi ha una plaga, tot això són feines, però que són feines gustoses, però que les has d'organitzar. I després fomentar sobretot a la comunitat educativa els nous usos, perquè clar, si tu tens unes taules magnífiques amb una pissarra i pots fer una aula allà a l'aire lliure, però la mestra està que ho ha de fer a la classe, has d'educar els docents, els nens, a tothom, a que el pati ja no és un pati per jugar, sinó que és un pati, un espai més de l'escola educatiu, que pot ser per jugar, pot ser per aprendre, pot ser per relaxar-se, pot ser per fer amics, vull dir que hi ha molts usos i s'ha de treballar tant amb les mestres com amb els alumnes, no? I xinutxano, bueno, tots. I ja l'última, no sé si m'estic allargant, doncs agrair molt al Consorci, lògicament, als pressupostos participatius, perquè tota aquesta gent, tots aquests professionals amb diners, amb professionals, ens han donat aquesta oportunitat de treballar, d'aconseguir un pati maco, actualitzat, amb les noves maneres de veure d'una manera coeducativa, d'una manera integradora, de gènere, de diferents activitats, amb tota una sèrie de professionals que en saben molt i que, lògicament, és feina, però
Quan és una cosa tan xula, sense feina no ens ho creurem que existeix, no? Lògicament també agrair la comunitat educativa, mestres, alumnes, Xinutxan o AFA, que han participat molt, i els veïns i veïnes, que potser alguns de vosaltres també ens veu votar. I no sé si hi ha alguna pregunta o si m'he enrotllat massa o si he anat corrent massa, perquè em sabia greu atabalar-vos amb tanta història. Vols que expliqui alguna cosa més? No, moltes gràcies, Montse, per la presentació. Sí? Bueno, com heu pogut veure tots, això, bueno, és un dels exemples dels patis que estem transformant des de l'Ajuntament. En aquest cas és un cas una mica especial perquè va entrar en pressupostos participatius, va fer tota una feina participativa prèvia, però bueno, el programa al final és el mateix, els resultats són els que podeu veure altres patis que s'han transformat i aquest programa continua vigent i es faran noves convocatòries. De fet, aquest any ja 3 escoles del districte estan fent-ho i per l'últim Consell Escolar d'aquest curs, o sigui, ja pel març o així, portarem alguna d'aquestes escoles ja perquè expliqui més el procés concret de transformar en patis l'habitual, el que es fa cada any, que aquest, com deia, és una mica especial, però ells no podran presentar resultats perquè encara estan en el procés, ara hem vist d'aquests, però sí que presentaran tot el procés perquè altres escoles vegin l'exemple tant de resultats com hem vist ara com de procés. I això, i animem a totes les escoles a que s'apuntin a aquest programa, que sortirà amb la candidatura unificada a programes que surt l'abril-maig, i bueno, transformem tots els patis del districte en patis més verds i en refugis climàtics. A poc a poc anirem fent tots els que es puguin. O sigui que ens animem a presentar-vos, perquè com veieu queda un pati realment impressionant, amb uns nous usos, amb una nova forma d'entendre el pati, que segur que ajuda molt a tot el projecte educatiu de centre. Bueno, doncs, dit això, obrim torn de paraules per si algú vol comentar o preguntar alguna cosa. Vale. Doncs moltes gràcies a tots. Ja pots marxar i passem al següent punt. Vale. Doncs ara tocaria la Maribel, que presentarà les dades d'inici de curs per part del Consorci. Ara. Bé, bona tarda. Jo us explicaré un tema no tan agradable i únic com... Bueno, són dades. Són agradables, però són dades. Vale, passo jo. Abans de res, d'entrar les dades concretes de matrícula d'aquí del districte de Sant Martí, us passaré algunes diapositives perquè veieu les tendències i com s'està comportant la població escolar a Barcelona en general. Mireu el número d'alumnes que estan en educació obligatòria, tant de públic, concertat i privat, que hi ha 4.614 menys que el curs passat. El Power el passaré, vull dir que si no us el passo ja... D'acord? O sigui que és una davallada important respecte al curs passat. Aquí ho tenim desglossat per cicles. Només a P3 hi ha 777 alumnes menys. A segon cicle, veieu, la primera columna és 2021-22, la segona 22-23. Al segon cicle d'infantil, I3, I4 i I5, hi ha 2.189 alumnes menys. Això és tot a Barcelona. Penseu que són tres cursos. Si comparem amb primària, que hi ha 1.291 alumnes menys, que són 6 cursos, veiem que s'està accentuant aquesta davallada de població. I a l'ESO, 1.134. D'acord? Aquí la tenim per districtes. He deixat tota Barcelona i tenim a baix en groc la població d'obligatoris de Sant Martí. Veieu, la primera columna gran és infantil, 3 i 6 anys, i la diferència respecte al curs passat. I veieu que a sota de tot està la mitjana de Barcelona, ¿vale? Perquè veieu i us pugueu comparar respecte a altres districtes o respecte a Barcelona.
Sí, Barcelona a la mitjana és un menys 6,43, aquí a Sant Martí estem en un menys 4,68. També s'ha de dir que es comporta diferent i cada curs varia segons els barris. Hi ha barris que no baixa tant la població, d'altres que baixa més. La segona columna és primària, vale? Que hi ha 92 alumnes menys, no es nota tant. I la tercera és l'ESO i el total, d'acord? Això també és perquè veieu l'evolució de com està baixant. Tenim el pic a tercer de l'ESO, però a partir d'aquí va baixant la població i ara estem a 10.494 respecte a com estàvem fa 10 anys, hem baixat bastant, d'acord? La distribució segons la titularitat, ja fa anys que hi ha més demanda d'escola pública que de concertada, però aquest curs ens hem mantingut el 2022-23 respecte al 21-22 més o menys. Estem a 52,6 famílies que trien l'escola pública i el 47,4 concertada. I a sota teniu com s'està distribuint l'alumnat vulnerable, el percentatge que hi ha a l'educació pública, que és un 63,8%, 64,5% aquest curs, perdó, i un 35,5% a la concertada aquest curs. Això a P3. I el total de 3 16 anys, l'educació obligatòria, doncs veiem encara que estem, que encara no s'ha revertit aquesta, no estem al 50-50, Sí que portem uns anys que les famílies a P3 trien una mica més l'educació pública, però en general, en el conjunt de l'escolarització obligatòria, encara estem 46,2, 53,8. I també el repartiment de com està l'alumnat vulnerable. Aquesta és, com que ja sabeu que la novetat d'aquest any és la reducció de les ràtios a P3 i a primer de l'ESO, no? Però no a tots els barris i a tots els districtes ha estat possible de la mateixa manera. Aquí, en les 5 zones educatives que hi ha al districte, veieu que i la zona del Clot, la zona 25, el Clot i Camp de l'Arpa, hem hagut de deixar 23 perquè doncs, si posaven ràtio 20 no hi havia suficient. I veieu que a dalt de tot posa menys de 20, 20, 21, 22, 23. I el numeret són les escoles que hi ha. Per exemple, la zona aquesta del Clot, perquè ho entengueu, hi ha una escola que està a ràtio 22 i diria que tres escoles, és que em tapava, ai, perdó, 5 escoles estan a ràdio 23. A la llacuna, part de la llacuna Vila Olímpica, diuen el mar i front marítim Poblenou, que hi ha 12 escoles i la ràdio s'havia pogut baixar a 20, hi ha 6 que estan per sota de 20 i 6 que estan a 20. Vale? Bueno, això a totes les zones, més o menys com ha quedat. Aquí és el mateix respecte a la concertada. A l'escola concertada se'ls va passar un formulari per si també volien aquesta baixada de ràtio, perquè això bueno, depèn de cada escola, no? I de com plantegi l'escolarització. Llavors, hi van haver moltes que van decidir baixar la ràtio, però no, gairebé no totes van arribar a 20. A 23, 22, 23 es queden a la majoria de les zones, tot i que moltes vegades no van acabar d'omplir. Hi ha 24 centres amb una ràtio per grup inferior a 16. En quant a primer de l'ESO, doncs, més o menys la ràtio havia de baixar de 30 a 27, però no a tot arreu ha pogut estar possible. A la zona del Camp de l'Arpa i el Clot, que és una zona molt poblada,
Hi ha dos centres que sí que han quedat a 30 i un que està per sobre. Quan dic un centre, a primer de l'ESO ja són centres que tenen tres línies. Si una línia ja està per sobre, ja considerem que no està a ratio 30. D'acord? Al Besòs Maresme hi ha un institut i està per sota de 27. A la Llacuna Vila Olímpica Diagonal Poble Nou, que hi ha 5 instituts, 4 estan a 30 i 1 a 27. Vale? I deixo tot a Barcelona perquè així doncs, podeu mirar la resta. I la concertada, doncs igual, aquí ho teniu, la concertada en aquest cas no va baixar la ràtio, s'ha mantingut a 30, però sí que val a dir que hi ha 20 centres amb una ràtio inferior a 25. Aquí ja entrem a les dades de la matrícula. Són dades del 21 d'octubre. Veieu que està el quadre dividit en pública i concertada en el mateix quadre i està per zones. La primera columna són els centres que hi ha a cada zona, els grups, les escoles són de dos o d'una línia, la matrícula, això és I3, i les vacants que hi ha a cada zona. D'acord? En total hi ha 37 vacants a la pública i 92 a la concertada a I3. Vale. La passo? No és que no us dic tots els números perquè... Sí? Sí, a la pública. No, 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 això és I3, I3. A data del 21 d'octubre, perquè això és que encara que et digués a dia d'avui o d'ahir, ja... Totalment. Puja i baixa, tant altes com baixes, sí? Hi ha molta mobilitat. Primer de l'ESO, públic i concertat, igual. Les quatre primeres columnes és la pública, centres, grups, matrícula i vacants, i la concertada. Hi ha 11 vacants en total, hi ha la zona de Provençals, del Poble Nou, Sant Martí, que hi ha 3 instituts, són perquè us... La idea és Joan d'Àustria, Infanta Isabel d'Aragó i Bernat Metge, aquí estem en negatiu, en total, eh? I al Besòs Maresme, que hi ha un centre, hi ha 9 vacants, a la zona del Poble Nou hi ha 3 vacants, i a Camp de l'Arpa, allà on la ràtio era 30, hi ha 0 vacants. I a la concertada doncs, hi ha 10 vacants en total. Bé, també us volíem explicar una miqueta com el tema de les necessitats educatives especials. Està la meva companya, la Rosa, si dic alguna cosa que no vagi bé, em dius. Alumnes amb necessitats educatives de les que diem tipus A, que són relacionades amb una discapacitat física, intel·lectual o sensorial, trastorns de l'aspecte autista, mentals o trastorns greus de conducta. En total, aquest curs hi ha 6.624 alumnes d'aquest grup que diem de necessitats educatives tipus A. Això representa un 3,9% de tots els alumnes escolaritzats en obligatòria. D'aquests alumnes, el 77% estan en centres ordinaris i el 27%, depenent del grau i del que es consideri millor per la seva escolarització, estan en centres d'educació especial. Les dades que teniu a sota són les del curs passat. Hi ha més alumnes també perquè la detecció d'aquests alumnes està, bueno, cada dia es fa millor, eh? I després també tenim, i us volia comentar, l'alumnat que diem també de necessitats educatives tipus B. Aquests alumnes són els que estan lligats amb unes necessitats derivades de situació que poden ser puntuals de vulnerabilitat socioeconòmica i cultural. També en aquest sentit, i des de que aquí a Barcelona estem portant a terme el pla de xoc, allò que diem pla de xoc, que ja fa 4 cursos, es va començar a detectar aquest alumnat el 18 i 19, en aquesta gràfica ho podeu veure,
s'ha detectat cada vegada més alumnes. Per una banda, els centres diuen ai, és que cada vegada tenim més alumnes no, vulnerables, però també és cert que abans els podien tenir igual però no estaven detectats i no érem tan conscients. No? Hi ha 26.360 alumnes. Això representa el 15,4% dels alumnes a Barcelona, en total, sí. Vale. Ara mateix, per exemple, a l'ESO, ja els 4 nivells de l'ESO ja són pla de xoc. Els 3 d'infantil ja arriba fins a primer de primària. I a partir d'aquest curs, 22-23, tota Catalunya comença a posar en marxa el pla de xoc. O sigui, això ja es fa a nivell de Catalunya. I el que parlaven de la matrícula viva i l'admissió fora del període de preinscripció. Hem posat un històric de 4 cursos perquè veieu que durant la pandèmia, el curs 2021, la nova admissió va quedar molt parada, però aquest curs hem recuperat les xifres i les hem superat. Tornem a estar amb un volum d'admissió fora de termini de prescripció molt elevat. Matrícula d'estiu i després matrícula, el que diem matrícula viva durant tot el curs. No, no, això són dades fins al 15 de setembre. O sigui, des que acaba el període de... Sí. Clar, sí, hem recuperat i hem superat. Sí, hi ha dies que hi havia 90 sol·licituds de plaça escolar. Sí. Clar, també hi ha baixes, sí? Vull dir que no... Hi ha molt de moviment, però sí que és veritat que ens estem trobant que aquest curs, i ara hi ha molt més, sí? Està arribant molta població de fora, de nou. Bé, i això és una... Per explicar una miqueta com està, hi ha 239 centres públics i com estan repartits. Ara hi ha 161 escoles, 16 instituts escola. Molts d'aquests instituts escola són aquells que passen de concertats a pública i d'altres que s'han creat per la fusió de centres públics, per exemple, una escola i un institut, o bé per creixement de l'escola de primària que ha anat creixent cap a l'institut. 60 instituts i 2 d'ensenyaments integrats. Aquest curs ha passat de concertat a públic a l'Institut Escola Projecte, que està a Sarrià, i hi ha altres que s'han anat transformant i s'han tancat centres. 2 de concertats, el Roig Tessàlia, que està a Horta-Guinardó, i el Meriguard, que està, diries, a Sarrià, també. I després l'Institut Joan Coromines és un institut que es va fusionar i va acabar tancant. I ara està l'Institut Escola Arts. I l'Institut Josep Comas i Solà a Sant Andreu és el mateix procés. És un institut que es va fusionar amb uns altres i ha acabat tancant. Després hi ha 32 centres d'educació especial, 6 de públics i 26 concertats en total. El districte hi ha un d'educació especial públic. I ja està. Preguntes. Moltes gràcies. Obrim torn de preguntes. Bueno, Roger. Bones. Mira, que jo represento a l'AFA Caterina Albert, el que era abans l'Institut Zafra. Val? Jo és una pregunta... Bueno, nosaltres hem fet una carta dirigida al Consorci, al districte, al síndic i a la FAPAC, perquè aquest any, un dia abans de la matriculació, se'ns va augmentar el doble els alumnes de necessitats especials B. Val? Em sembla que formaves part de la reunió que vau fer amb direccions dels 3 instituts i de les AFAs. Val? Jo vinc amb nom de l'AFA Caterina, però això va afectar a l'AFA Caterina, Albert, a l'Institut Espriu i al Brogi. Val?
I llavors, bueno, això ha suposat tot un rebombori dins de l'institut, perquè tot va ser un dia abans de les matriculacions, val? Tot això va provocar que molt alumnat del districte, del barri, perquè estem parlant del barri, sobretot del Clot Camp de l'Arpa, no pogués entrar als instituts que tenien alguns escrits. I bueno, no em faré molt llarg perquè aquí entenc que tampoc això, i vosaltres ja esteu una mica al cas sobre tot el tema. Vale. Però bueno, nosaltres hem detectat no només aquest increment, sinó que ara mateix estem entre el 36 i el 40% d'aneses entre A i B a primer. Això suposa, perquè hi ha molts que entren que no estan detectats. Vale. Això ha suposat que, bueno, que la direcció, el claustre i l'equip directiu no donen a l'abast. És a dir, no tenen prou recursos perquè no s'ha dotat de recursos per part del consorci i no se n'estan sortint. Vull dir, no és un tema de que es va fer aquesta ampliació, es va doblar, però no es va dotar de recursos i tot això ens ho hem trobat aquest any i no ens estem sortint. No? Llavors, nosaltres ja ho hem plantejat a Consorci, Consorci ens va dir que ens diria alguna cosa i seguim sense respostes i necessitem respostes a aquest curs. Val? Nosaltres venim com a AFA, direcció també està parlant amb vosaltres per a veure com podem solucionar això aquest curs. Vale? Això seria un tema. Després també tot el tema del pla de xoc i bueno, el tema dels neses, no, que s'ha doblat pel tema del pla de xoc per no redistribuir-los dins del districte, a nivell personal o a nivell de l'AFA, no entenem com es fa a instituts, a ESO, i no a primària. Estàs agafant a nens que potser són de barris que estan molt allunyats dels seus barris i els estàs desplaçant a altres barris que potser estan a un quilòmetre i mig dels seus entorns o més, d'on han estat amb els seus amics o el seu conjunt, que vulguis o no, és un nucli, que és el nucli escolar que és molt important per tots aquests alumnat, no? Com els desplaces ara a l'institut. I després hi ha altres que no poden entrar. I després també ens agradaria veure totes les dades del districte, no? Vull dir que està molt bé totes les dades que heu posat, però no sé, a mi em falta tota la informació per instituts i per escoles i per concertades, no? També, perquè quantes concertades a P3 o en tota la primària, quants neses tenen o quants neses no tenen, també, no? Llavors, tots aquests temes també estaria bé aquí, perquè clar, a mi m'agradaria saber si ens heu doblat el número de neses un dia abans de les prescripcions a tres instituts del Clot Camp de l'Arpa, si això ha passat també a Poblenou o no, si això ha passat en els concertats o no, vull dir, de què estem parlant, no? I després, per què es detecten aquests neses com a bé i després no es doten de recursos? Perquè abans heu dit, vale, aquests neses ara no s'estan diagnosticant, no sé què, bueno, doncs llavors doteu-los de recursos. Si no, no els prioritzeu per sobre dels escrits i dels de referència del barri i del territori, si no els heu de dotar de recursos. Bueno, jo us trasllado una mica les... Sé que no sé de qui depèn ni de com, però jo us estic dient de tu no. Val, jo només ho trasllado aquí perquè hi ha molt malestar a l'escola, està fent que no funcioni i ens està costant molt arrencar el curs, no ens estan dotant de recursos i jo aquest malestar el porto des de l'AFA aquí, perquè crec que és l'espai on s'ha de portar i on s'ha d'intentar buscar una solució per a aquest curs i sobretot que a la preinscripció del proper curs no passi. Que es reuneixin amb les direccions, que estigui tot clar, escrit i que no torni a passar el que ha passat aquest curs. Mira, t'intento explicar. Sí. Sí que vam fer una trobada amb les direccions dels tres instituts, amb tres mares de les AFAs, el Rubén Castillo, que és el planificador, l'Aurelia Esclapés i jo. I els hi vam explicar el que intento explicar-te tu ara. Això que hem fet de... O sigui, el decret d'educació permet fer una reserva de places en oferta inicial i permet modificar aquesta reserva de places en oferta final. Hi ha com dos moments, sí, això està, mira el decret i es pot fer i es fa a tota Catalunya. Vull dir que no, que estiguem més d'acord o no, però es pot fer. De manera que si es fa una detecció que en una zona hi ha... m'invento 20 alumnes de necessitats educatives tipus A i B, es fa una previsió de reserva per a aquests alumnes.
Tu ja has vist com es comporta la població a Barcelona. Vull dir que fas una previsió i això no s'acaba complint perquè van arribant alumnes nous. Llavors, has de fer en oferta final una ampliació d'aquesta reserva. I això es fa a pública, a concertada, als instituts de la zona 25, de la 26 i de totes les zones de Barcelona i de Catalunya. Això es pot fer reserva, oferta inicial i oferta final. Unes places d'ordinària, unes places de reserva i en oferta final es pot modificar cap a més o cap a menys. De manera que es pugui ajustar i que tothom tingui plaça. Quan dius no tenim recursos, als alumnes de pla de xoc, que no necessàriament tenen problemes a nivell intel·lectual o que tenen dificultats d'aprenentatge, no. Tenen una situació econòmica o cultural que no els hi permet doncs, pagar unes sortides, pagar un material, uns llibres, i sí que se'ls ajuda perquè van amb una dotació d'uns diners. 400 euros fins ara, i ara, com que ho fa el departament, però vaja, està per aquí, 400 euros anuals. I això pots preguntar a la direcció del teu centre i et dirà que és així. Al principi de pla de xoc no era, o sigui, era així, però a partir del, es començava a pagar a partir del tercer alumne per nivell, o sigui, a partir del segon. Els dos primers els assumia el centre. Ara ja no està passant així. O sigui, tots o gairebé tots els alumnes tenen aquesta dotació. I a partir d'aquest any, des del primer alumne, tenen la dotació econòmica. Els alumnes de necessitats educatives tipus A tenen els seus recursos. Tenen els seus recursos, hi ha una psicopedagoga que va al centre, que orienta en aquesta intervenció que es pugui fer en aquest alumne, teniu les vetlladores, totes aquestes figures ajuden. Que són insuficients? Es podria discutir, segurament sí, però tenen. D'acord? Què m'has preguntat? La de xoc, hi ha recursos, i aquest curs vinent es tornarà a fer la reserva de places per necessitats educatives. Sempre hi ha hagut. Potser ha estat més en aquesta zona més gran, però es pot fer. Sí, sí, perquè... No em dieu que s'ha fet bé, perquè és que no s'ha fet bé. I jo no em dedico a això, vull dir que jo entenc que teniu moltes dificultats i que gestionar tot aquest alumnat i tota la complexitat que està tenint ara mateix a Barcelona i amb els NSA i bé, doncs és un repte per vosaltres. I entenc que per això vosaltres sou les persones escollides que teniu la formació per poder fer-ho això de la millor manera possible, no jo. Sí que entenc jo que això seria una solució, però aquesta solució, repeteixo, comença a P3, perquè agafar algú de la Verneda o de la Pau i portar-lo a un institut, dic aquests barris, com podria dir Poblenou, el Clot no té cap sentit, els estàs separant dels seus amics, del seu entorn, del seu territori, no té cap sentit. Comença a P3, o sigui, és veritat, a P3 també hi ha aquesta reserva de places, igual. Sí, però no hi ha, vull dir que no, tu no ho vius tant a primària, o com a mínim nosaltres a l'escola que hem estat de primària, que és l'escola d'Ovella, no hem tingut aquestes ampliacions de NSEs, ni està passant el que ha passat a l'institut, ni molt menys. No ha passat aquest curs. És igual el que passa que, clar, si a tu t'ha agafat en cursos elevats, però igualment s'ha fet... Estem parlant que... Vull dir, jo et trasllado el que ens diuen les direccions. Jo a nivell d'educació, de planificacions, això, jo et reconec, jo no en tinc ni idea. Jo t'estic traslladant, vull dir, la desesperació de l'equip directiu de que els hi falten recursos i que estan desbordades perquè estan arribant al 36 i al 40% de criatures amb necessitats especials que suposen que han d'estar destinant molts recursos i no poden fer-ho cap a altres bandes. Jo és el que et trasllado, el que està passant ara mateix a l'Institut Caterina Albert, a primer d'ESO. I perquè la situació que hi ha, doncs, si no, no estaria aquí, ni estaríem fent cartes, ni estaríem anant al síndic, ni anant a tot arreu. I clar, la nostra preocupació és, doncs, no sé, es pot declarar l'escola com d'alta complexitat per dotar-la de més recursos? No. Val. Se li pot dotar de més recursos? I a quin número hem d'arribar? Al 50? No ho sé, és que...
És que és ingovernable un institut al 50%. Ja, a part també, quan em demanàveu dades per centre, tal, mai en aquest Consell Escolar ni en cap es donen dades per centres. No es pot donar quants NESs hi ha, per exemple, als 4 cantons? No. O sigui, temes de NES mai es poden donar les dades concretes dels centres perquè això pot conduir a l'estigmatització d'alguns centres. En reunions més tancades amb les direccions es pot parlar del que tenen ells, però les dades de cada centre de la ciutat no es poden donar. Podem parlar del pla de xoc, de com ha afectat tota la ciutat, quins són els procediments, com es fa, però les dades concretes de centres concrets es considera molt confidencial per temes, sobretot, d'evitar estigmatització de centres. El tema de la complexitat, de si un institut arriba o no a més complexitat, això, hi ha uns percentatges que els té el Consorci i podem debatre com... O sigui, ja en reunions més privades podem mirar quin és el percentatge que té aquest centre, quin s'ha detectat i mirar si passa de canviar de complexitat o no canvia o quan li falta per canviar de complexitat i si seria necessari. Això ja seria estudiar el percentatge concret i podem donar... Sí, això sí que podem parlar. És una resolució que fa el departament. Passen per davant de tots. És a dir, passen... Vull dir que fins ara, no? El que havíem tingut amb la Clara Balaguer i, ja no està. Tot això no era intentar, no? Aconseguir el tema d'escola-institut, no? Que hi hagués una transició, mantindre molt el tema de les escoles de referència, el tema dels escrits des de primària, no? De les escoles escrites i tot això. Anem cap aquí. I de cop, tots els NSB passen per davant de tots els escrits i de referència perquè no necessiten, perquè el tema de l'escrit i referència s'ho salten, doncs no sé, estem jugant. I aquests NSB no em donen recursos. Nosaltres no tenim cap problema que vinguin, però donen recursos. Per què? Perquè a nivell estructural i a nivell de professorat puguem donar un servei a l'alumnat. Si no, és que no el pots, estàs gestionant el conflicte constantment. Ja està. És el que està passant. El conflicte als alumnes que tenen una necessitat econòmica, torno a repetir, no va lligat a que siguin alumnes conflictius. Si no hi hagués conflicte, si funcionés tot com una seda, no estaria aquí. Jo demà és que no hi hauria cap problema. Parlo amb el director, sí, i que m'acabi d'explicar bé. Sí, i de part que molts dels d'això no estaven detectats, vull dir que s'està arribant quasi al 40%, parla demà amb el Carles, del que tenen al Albert. Sí, perquè jo crec que en aquella reunió ho vam explicar força. Si ho veu explicar, nosaltres us vam demanar recursos i que el proper any no torni a passar i que sigui tot molt més clar, que no es faci un dia abans de les preinscripcions. I t'explico com funciona t'explico com funciona la preinscripció. Sempre, això ho dic, jo ho he dit sempre, de moment ha passat així, i ho diu el Consorci, si la família fa la preinscripció dels dos instituts o tres escrits, té plaça en aquells instituts escrits. Si els posa per ordre de preferència, al principi de la sol·licitud, els tres primers. I si no, és així. Digueu-me un cas i mirem la sol·licitud, la podem recuperar i és així. És a dir, l'any passat... Pot passar algun error, però l'any passat amb aquest tema no acostuma a passar. Es van quedar nens de miralletes que estan escrits al d'això sense entrar. Perquè no farien la preinscripció com t'estic dient. No ho sé. Per què? Si es posa... Això, de veritat, si es posen els centres escrits per ordre de preferència, com vulgueu, al principi es garanteix la plaça en un dels instituts escrits. Detalls, s'han de posar tots. Si no es pot posar només un dels escrits, s'han de posar tots. Per això està l'ordre de preferència. No el poses. Clar. Clar, el tema és que passen per davant vostre. No passen per davant. Si poses els que toca, no passa ningú per davant. El cas de Miralletes és un nen que es tenia escrit i de referència aquest i no va entrar perquè amb l'ampliació aquesta... Clar, l'ampliació es va fer un dia abans de la preinscripció. Un dia abans, llavors. Tothom va fer la preinscripció sabent que hi havia 12... Un dia abans de la preinscripció, o sigui, es fa... 12, i de cop, un dia abans salta 24. Llavors, tot es redueix. I al Broix els hi va passar el mateix i a l'Espriu ha passat el mateix. Però ja dic, és així. I els de necessitats educatives, l'únic que juguen amb les places de reserva.
Ja, perquè jo... Es juga amb les places ordinàries, les famílies que no marquen la B i amb places de reserva. Sí, però vull dir que tenen prioritat pels escrits i pels de referència, però no es doten de recursos. Bueno, i a part, que no sé, és un concepte d'agafar-los del seu territori o del seu barri i la proximitat i treure'ls. La família és la que tria, nosaltres no traiem. La família posa els centres i a més hi ha... I dels altres barris venen fins al Caterina? Posen els centres que consideren per ordre de prioritat. Ja, però potser posen dos o tres, no entren els primers. Va ser el primer any de pla de xoc que sí que van fer una preinscripció més com a la mida, però parlant amb les famílies, posaven un centre només. Però això ara no, o sigui, ja fa anys que no. Les famílies posen els centres igual per ordre de preferència. És igual, la preinscripció és la mateixa. L'únic que marquen necessitats educatives tipus B. Que m'és igual, si posem pel que deia, jo visc a Rambla Prim, no? Jo no estic adscrit al Caterina Albert. Vale. Jo estic al pla de xoc, jo com poso Caterina Albert? Algú m'ho ha dit? No és que visquis, és on estava el teu centre de primària. O sigui, no és referent al teu domicili. L'Eduard Marquina, per exemple. L'Eduard Marquina no crec que tingui el Caterina Albert. No, no el té. I podria entrar per pla de xoc? És molt estrany. És molt estrany perquè cap família... Bueno, no sé. Però llavors és el que dic, com gent... No? Com deia ella... Podem estar parlant en general, però casos. O sigui, exemples concrets. Però no tenim exemples concrets com, per exemple, tampoc ens dones dades concretes de... No, però això és que no les puc donar, ni és ètic donar. No, però jo t'estic... Això en una reunió una mica més privada sí que podrem entrar en dades una mica més concretes. Si s'ha de resoldre algun cas que ha sortit estrany, ho podem parlar. I penseu que hi ha una comissió de garanties d'admissió que al final, si la família no està d'acord, perquè pensem, és una família del Marquina, que ha anat a parar d'ofici, a lo millor, perquè només ha posat un centre al Caterina Albert i està, ha fet malament la prescripció, el que sigui, pot fer una recórrer fins que arriba a la Comissió de Garanties, que són els que miren cas per cas. Intenten, doncs això, donar la millor resposta, la més propera i la que s'ajusti millor. Sí, i tant. Micro. Perdona. Val. Doncs ja està, que no vull monopolitzar això, que ja fem sinó una reunió nosaltres i que haguem de parlar. Que jo simplement us trasllado totes les preocupacions i que estan anant a més i que nosaltres l'AFA no para i seguirem demandant on faci falta, perquè ens ha suposat costa molt gestionar un institut, hi ha moltes mancances del dia a dia, normals, sense tenir en compte tot això, i ara més tot això, vull dir, ara mateix estan desbordadíssims. Llavors, jo us trasllado això, el que ja us he dit, i no vull repetir-me ni fer-me pesat aquí davant de tothom. Llavors sí que us demanem per aquest curs que poseu més recursos. El centre té els mateixos recursos que tenen els centres, que tenen la mateixa complexitat que ell. De veritat. Bueno, parla amb el Carles, a mi m'han dit que no. No, sí, ja ha parlat. M'han dit que hi ha el tema de la vetlladora, però que estava com ja... Se li han augmentat les hores últimament. Sí, però ja estava com abans de tot això, les 15 hores de vetlladora, estàs dient. Sí, ja estava abans. Vull dir que... Això ha estat iniciat el curs. Sí, però abans de tot. Ja parlem. Bueno, parla més. Sí. I tant. Llavors fem una reunió, val? Ens emplacem. Merci, per tot. Gràcies. Ens emplacem a una futura reunió i en tot cas jo entenc que si en algun moment s'ha de revisar la complexitat del centre perquè realment passa del percentatge, perquè s'han detectat nous casos, doncs les revaluacions al final es poden fer. Els centres van canviant de complexitat segons l'alumnat que tenen. Hi havia una altra pregunta per aquí, em sembla? Sí, Alberto. Hola, bona tarda. Soc Antonio José Benito, director de l'Escola San Francisco, que és concertada, i voldria agrair les dades que heu presentat, estan molt ben presentades,
i m'ha sorgit un dubte. Pel que he entès, han baixat els alumnes d'escolarització obligatòria, 4.000 alumnes. No? Hi ha una part de natalitat, que només afectaria a P3, i l'altra part, voldria saber les hipòtesis que té a les mans tant el Consorci com sobretot l'Ajuntament perquè no sigui una ciutat atractiva per a les famílies amb nens. Perquè això no és un problema només de natalitat, sinó que hi ha algú més, no? Que hi ha famílies que marxen de la ciutat, altres pobles del territori, i voldria saber quines hipòtesis teniu. Sobretot jo crec que és un tema més d'Ajuntament, no sé si el Consorci també ho ha estudiat, això. Bé, nosaltres per aquestes èpoques ja tenim la natalitat de P3 i continua la tendència a la baixa. És a dir, cada vegada neixen menys criatures i això es nota. Segurament també hi ha una fugida de famílies cap a fora de Barcelona també des de la pandèmia, no? Hi ha centres que, això ens ho diuen els centres, no? Doncs que marxen famílies a segones residències i ja s'han quedat allà. Doncs perquè poden teletreballar per diferents motius i tenen la vida més fàcil. Els números nosaltres no els tenim de què és el que ha passat. Sí que tenim els de padró. I padró ens indica doncs, això, la baixada de 700, 800 alumnes cada curs. Bueno, tenia un parell de dubtes, moltes gràcies. La següent dubte és, no sé si és la diapositiva número 12 o 13, he entès que hi havia, no sé si he vist un increment o una baixada d'un 20% de dictaments de tipus A a P3. És la diapositiva número 12 o 13, crec. Si la podeu recuperar. Vale. Mentre la recuperen, també sí. Vale. Respondre al que deies això de la ciutat. Sí que en aquest sentit la baixada també a l'ESO és també bueno, ja s'arrasta des de fa temps la baixada de natalitat, no és una cosa d'ara, per tant la disminució va incrementant durant els anys i també és el que deia la Maribel, que des de la pandèmia s'han vist les noves necessitats, s'ha vist la necessitat de verd i això fa que molta gent marxi als pobles. El soroll de les ciutats ara es nota més que mai després del silenci de la pandèmia i molta gent llavors busca altres necessitats. Per això també la ciutat s'ha de transformar per adaptar aquestes necessitats i han d'anar a capacitats més verds i més silencioses i més agradables per als veïns. Que observem que hi ha un diagnòstic molt bo per part del Consorci amb famílies que són nouvingudes, sobretot de dictamen tipus B, però costa molt a famílies que estan ja a l'escola arribar a aquest diagnosi. O sigui, són famílies que potser han tingut un problema, els ha canviat la situació, i llavors que tinguin un dictamen tipus B ens resulta més difícil ara. Això és a través de la Comissió d'Atenció a la Diversitat, si en feu al centre. Hi ha un formulari a la web del Consorci. Sí, però el formulari no està obert. No està obert perquè s'estan revisant les famílies que tenim a la cua, però quan l'obrin les feu constar. De totes, sí és que és la manera. No hi ha... S'obrirà en breu, vale? Perquè ara mateix encara s'estan revisant tots els que al centre s'havien entrat, per tal que no s'acumulin, però que tenim moltes detectades de noves, no? Tenim alguna, sí, alguna família detectada i va ser difícil. Igual et dic una cosa com l'altra, o sigui, famílies que venen ja per part del Consorci amb els papers i ja està la solució feta i és molt àgil, en canvi les famílies que estan aquí al centre i saquem les circumstàncies, doncs és difícil que tinguin aquest diagnòstic. Bueno, moltes gràcies. D'acord. Gràcies. Hi ha una altra paraula? Sí, hola, soc Miquel Tarazona de l'Institut Joan d'Àustria. Era només un parell d'aclariments pel que has comentat. Entenc que no totes les reserves de plaça en SB van a parar a pla de xoc, evidentment. Hi ha una part de l'alumnat que sí que forma part del projecte aquest, del programa del pla de xoc, que sí que al final acabarà optant alguna d'aquestes places. Sí, sí. Totes les reserves de places, o sigui, tots els alumnes tipus B que van vinculats a una reserva de plaça són pla de xoc, tots. Tots els que entren en els cursos on hi ha pla de xoc, és a dir, P3, P4, P5. Si un alumne
Bé, hi ha una vacant de reserva de necessitats reservada per aquest motiu i entra en aquesta vacant de reserva és pla de xoc. Automàticament passa a formar part del pla de xoc. El pla de xoc, perquè està vinculat a la reserva de places, perquè l'objectiu és la redistribució equilibrada de l'alumnat. Per tant, va lligat a la reserva de places. Ho deia ja perquè a nosaltres ens van començar a entrar fa 4 anys, crec que el primer de l'ESO fa 4 anys, que va ser quan va començar. Aleshores, entenc que sí que es feia una assignació més personalitzada a cada alumne, però ara me'n confirmeu que són les famílies les que trien directament el centre on volen anar a estudiar o on volen que estudien els nens. Simplement era confirmar això. Sí. O sigui, les famílies a Sant Martí, amb motiu de la preinscripció sobre una oficina, normalment estic jo, per això m'ho sé de memòria, que hi ha una franja horària que reserven els centres de primària per tal de que les seves famílies de necessitats educatives, tipus B, vagin allà. Hi ha una treballadora social de l'EAP, del Servei Educatiu, que atén família per família, li explica quins centres hi ha reserva de places, quantes n'hi ha, i la família tria i posa els centres que considera. Aleshores ja no ens trobarem alumnes que són assignats al nostre centre perquè no hagin volgut venir al nostre centre, perquè això en el passat sí que alguna vegada ha succeït. Fa anys. A mig curs, clar. No, a l'inici, no. Ah, a prescripció. A prescripció. No sé si és per una mala orientació o per una mala comunicació, pel que fos. Però ja està. No ens ha passat sovint, eh? Ens ha passat en alguna ocasió, en algun cas concret. Ja. I estic parlant de fa 4 anys, que és quan va començar tot aquest programa. També hi ha famílies, o sigui, és molt important l'orientació de les famílies des de les escoles a l'hora de fer la preinscripció, perquè hi ha famílies que a mi m'han vingut i m'han dit no, jo només posa un centre només perquè només vull un centre. Llavors li has d'explicar molt que, clar, que si té un centre només, si posem un centre només i no té plaça, i li han de donar un altre centre on hi hagi vacant i va per darrere de tothom. El que ens va sobtar en aquella ocasió és que era un alumne amb primera opció al nostre centre que no volia estar al nostre centre. És el que ens va sobtar en aquella ocasió. Però ja et dic que no ha passat des d'aleshores. Mm-hmm. Suposo que va ser al principi de tot aquest tema, ja. Que encara no estava tan, diguem-ne, apamat tot. Però ara, si m'ho confirmeu que funciona d'aquesta manera, clar, ja està. El primer any, com comentava abans, sí que es va fer com una preinscripció per cada alumne, que es parlava abans amb la família, a veure si estaven d'acord i tal. Però sí que es feia com molt a dit. I ara no, ara és la família que posa els centres. Però ja et dic que ens trobem amb tot. Hi ha famílies que volen posar un centre i per molt que els expliquis que si no li toca aquest centre tindrà un problema, perquè llavors passa per darrere de tothom i se li dona una plaça d'ofici, que potser està a l'altra punta del districte. Això pot passar. Però hi ha famílies que al final la prescripció la fan com volen. Tu estàs allà per picar l'ordinador i punt. I és complicat. I hi ha d'altres que es deixen orientar més i llavors els 3 o 4 centres mínim. Vale. Hi ha alguna paraula més? No? Vale. Doncs llavors passem al següent punt, que seria ara sí la presentació de les dades de l'escola Bressol, que ara aquest consell no ens hem oblidat. Tenim un PowerPoint. Vale. Un segon. Vale. Vale, doncs, com ja sabeu, les Bressol s'estan cada vegada fent més, però encara no arriben a la capacitat a cobrir totes les necessitats que hi ha als districtes. Sant Martí, respecte a Padró, tenim una capacitat, cobrim la capacitat del 31%, som el segon districte que més cobreix. A més, no només això, sinó que estem ara ampliant encara més. De fet, ja dintre de poc s'està acabant la Pere Calafell, que serà una ampliació de l'Escola Bressol que hi ha actualment al Centre Cívic de Sant Martí. Per tant, s'augmentaran unes quantes places, no serà una nova completament, sinó que s'augmenten places. I, com sempre, continuem mirant per fer encara més Bressols, i Sant Martí té alguns barris que ja estan en el punt de mira de cara més endavant. Aquí podem veure la ciutat en complet, que tenim
això, 8.500 places, i si us fixeu tenim aquí 94 places d'horari reduït que afecta a una bressol del districte, que seria la Petit Príncep, que això són, bueno, s'han inclòs de fet aquest any dues més en aquest horari, que és el que es fa és que, bueno, és la diversificació horària, que es poden fer només de matins, de 9 a 13, només de tardes, de 15 a 19, o en horari complet de 8 a 17. Llavors tenen aquesta capacitat d'elecció les famílies i, com deien, aquest any s'ha afegit el Petit Príncep de Sant Martí, que també es feia a altres escoles d'altres districtes. Vale. Llavors aquí seria la demanda atesa del districte. Som el districte que més demanda atén de tota la ciutat, atenem un 70% de la demanda, però encara se'ns queden moltes fora. O sigui, teníem una demanda de 1.186, però amb una oferta de 835, i al final s'han assignat 828. Per tant, això és la més alta de tota la ciutat, però no arribem a cobrir tota la demanda que hi ha d'escola bressol. Bueno, aquí es pot veure com ha anat evolucionant al llarg dels anys. A tota la ciutat s'ha anat, tenim en capacitat de padró, hem anat augmentant, doncs el 2012 tenim un 19%, hem arribat al 25%, però també es veu que s'havia augmentat la demanda atesa fins al 65%, però aquest any, tot i haver augmentat la capacitat en funció del padró, hem tornat a dades de cobertura de demanda del 2012. De fet, va pujant i baixant segons... Es nota molt el 2020 i 2021 que va baixar bastant la demanda pel tema Covid i per això es va cobrir molta més demanda. Vale. Aquestes serien les dades i obrim torn de paraules. Agraeixo que aquest cop hagueu pensat. Per tant, doncs ja està. No seré crocó. Gràcies. Gràcies. Torno a disculpar-me per haver-me oblidat l'últim consell. I, com sempre, ho tenim molt en compte i, de fet, s'està treballant molt amb tema bressol per augmentar tot encara més les places i sempre està en la ment d'aquest Ajuntament després d'un consell, però continuarem portant les dades, tots els consells. Gràcies. Per últim, ja si no hi ha més paraules, passaríem a l'últim punt. Volíem presentar, bueno, com a petita informació, un projecte que estem portant per part del districte, que és el Consell de la Infància i l'Adolescència, que engega aquest curs. Bueno, no, com alguns sabreu, el Consell dels Infants és un tipus de consell que es fa a moltes ciutats i pobles del voltant de Barcelona, però que a Barcelona no en tenim. I és una forma de participació dels infants on poden decidir i preguntar sobre temes de la ciutat i del seu entorn. Llavors, hem engegat aquest procés perquè totes les escoles del districte puguin enviar representants aquí al districte per demanar el que considerin o preguntar el que considerin. I ja hem estat fent diverses reunions durant tot l'any passat i l'anterior vam estar fent reunions amb direccions i demés per anar informant d'això. I el dia 1 de desembre serà la primera sessió de constitució de... Bueno, serà una reunió més de treball ja amb els infants que hauran vingut de representació a les escoles i constituirem el Consell de cara a març fer el primer Consell dels Infants. Des d'aquí animar a totes les escoles a participar d'aquest Consell, està obert a totes les escoles i bueno, posarem un petit vídeo de presentació de quins són els objectius d'aquest procés que ja vam enviar a les escoles, però bueno, no està de més recordar tot el projecte per tal de que algú més s'animi a participar. Hola, em dic Lucía i visc en aquest barri. I no vinc volant, és un dron amb el qual hem gravat l'edifici. Això és la seu del districte de Sant Martí, la seu dels nostres barris i un espai de servei al veïnat. Inclusiu per tothom i per nosaltres també. Mireu aquestes granotes. Quan vingueu us explicarem la seva història i tot el que es fa en aquesta seu.
atendre les consultes i necessitats de les persones del barri, i de manera telemàtica. Però el més important, millorar el nostre municipi. Veniu amb mi, que us ensenyaré una cosa. Quina casualitat! Aquest és el conseller d'Infància i de Joventut. Es diu Alberto i és molt majo. Hola, endavant. Ens vol convidar a participar en les decisions dels barris. On? Acompanyeu-me. En aquest hemicicle s'hi reuneixen els consellers i conselleres per decidir el futur del nostre districte. Un espai democràtic on ara podem participar infants i adolescents del districte de Sant Martí per millorar les coses que ens afecten. Si tens entre 8 i 16 anys i vols formar part del Consell d'Infància i d'Adolescència, t'animo a que vinguis i així, entre tots i totes, farem de Sant Martí el barri que volem. Doncs això seria una mica la presentació del Consell. I com deia, doncs, animo a tothom que vulgui participar, encara es pot participar, òbviament requereix d'un procés intern del centre també participatiu. Per tant, bueno, la idea és que continuï, si aquest any encara no està a prop del centre, pot participar el que ve o el següent. Aquest serà un Consell que la intenció és que es vagi transformant a mesura que cada vegada més escoles participin, doncs que pugui venir més sessions, més temes. O sigui, això quan més participació hi hagi, doncs més anirà creixent i la idea és que sigui un espai on els nens puguin també demanar quins canvis volen al seu districte, què necessiten i que si la cosa funciona bé es pugui fer també en altres districtes o fins i tot a nivell de ciutat. Llavors, bueno, dit això, obro torn de paraules i ja seria, ja com no hi ha més punts, ja podeu entrar en aquest punt o en el que vulgueu ja sobre el torn de paraules final. Hola, bona tarda. Jo sóc el Javier Sánchez i parlo en nom de la Arenal de Llevant i de l'Escola Arenal de Llevant, per delegació de la directora. I nosaltres voldríem saber com està a l'anterior Consell de Districte. Es va anunciar que es farien unes actuacions al voltant de l'escola degudes a la seva perillositat, no? I es va anunciar que ja estaven acordades i que es farien, però no hem rebut cap informació de que realment s'estiguin duent a terme. I voldríem saber si realment estan en marxa o no. Sí, bueno, la veritat és que això ara s'està treballant des de mobilitat, esperàvem que ja hagués sortit, sembla que hi ha hagut certs retards i igualment insistirem una altra vegada perquè, com hem dit, hauria d'haver sortit. Ara també, bueno, òbviament no és l'única escola que demana aquest tipus de mesures per la perillositat del seu entorn, també he parlat amb la Federal Llacuna, també ens vam reunir amb Mirelletes, que de fet vam tenir una reunió conjunta, i hi ha altres que tenim detectades que també tenen aquestes necessitats bastant urgents. Vam tenir també fa poc una reunió. Estem mirant de fer diferents mesures provisionals en aquests centres més urgents, com bueno, s'està estudiant ara si tenim pressupost també per fer o pintures, badens també. En aquest cas també em van demanar, si no recordo malament, senyals de velocitat. Bueno, la part aquesta, s'està treballant des de mobilitat, insistirem, a veure si també podem fer mesures addicionals i en tot cas ja continuem, o sigui, continuem tenint presents aquestes escoles ja per futurs, protegim quan surti pressupost, a veure si poden entrar o no, però sí que ho continuem tenint en compte i ja s'està treballant a veure si podem avançar algunes mesures provisionals si hi ha possibilitat i pressupost. En tot cas, les mesures que eren més immediates i que s'havien promès, tornem a insistir en mobilitat a veure si s'avancen perquè haurien d'haver estat ja i no s'ha arribat a temps. Jo voldria proposar, si és possible, que avui estem donant dades, no, concretes, importants,
però jo penso que parlar del protegir les escoles es podia incloure de manera sistemàtica, que és de quines escoles estan pacificades i quines estan pensades, no? Perquè sempre parlem de protegir les escoles com una cosa puntual i no hauria de ser així, hauria de ser una prioritat sistemàtica, no? Tan important com necessitats especials, A, B, venjadora, o sigui, no diré que és més important, però sí que és igual d'important. D'acord amb la importància, sí que aquí hi ha un tema que estem a final de mandat i, per tant, no podem garantitzar en cap cas pressupost per tant dissenyar els projectes com per fer-los, ja que estem en un moment d'impàs. Per tant, no es pot garantitzar ara mateix quines són les properes. Sí que tenim detectades quines són les més urgents i, per tant, si podem treure pressupost, sabem perfectament quines haurien d'entrar, però no podem encara garantitzar que el programa continuï l'any que ve, perquè depèn dels canvis que hi hagi a l'Ajuntament i aquí no, bueno, no tenim un poder de decisió de al final què es votarà, quins pactes hi haurà i quines decisions prendrà qui entri. Però l'interès d'aquest govern és que el programa continuï i, per tant, ja tenim fetes deteccions de quines són les més urgents. Ja hem parlat alguna vegada de les 5 més o menys que tenim detectades com a urgents i que en cas que hi hagi programa seria important que aquestes entressin o estiguessin molt en compte en ordre de prioritat. Sí que de cara al mandat que ve, si el programa continua, es fa continuar, que és la voluntat, però com dic, hi ha grans canvis, sí que el mandat es fa més o menys una previsió. Llavors sí que podríem parlar de la previsió, de quines escoles són les més urgents, quins tal. Ara mateix, per ara, per aquesta circumstància transitòria, no ho podem fer. Sí que en cas de continuar ho podríem ja plantejar com a un tema de mandat. Nosaltres us demanaríem que encara que no es pogués assegurar, sí que estaria bé que es fes un anunci per tal de que si continua el mateix govern ja està compromès i si hi ha un altre govern s'ha de desdir. O sigui, s'ha de fixar una miqueta les prioritats, perquè si no, qui vingui o qui continuï pot dir no hi ha res en marxa, no? I sí que està. És la nostra proposta. No depèn de mi aquest compromís, però ho trasllado. I si es volen comprometre, sortirà, però no puc comprometre jo perquè no depèn de mi, ho sento. Gràcies. A tu. Alguna pregunta més? Hola, bona tarda. En l'anterior reunió de Consell Escolar d'aquest districte, jo no hi era, crec que es va demanar la figura d'algú que pogués liderar o ajudar a liderar i a portar la xarxa 03 pública, on estem, bueno, serveis socials, CDA, espais familiars, per la dificultat de portar tot això endavant. No sé si s'ha avançat amb alguna figura o amb algun... o no. No sé com està aquest tema. Bueno, jo l'any passat no hi era, bueno, vinc aquí davant. Es va parlar la permanent. La directora de la Bressol Cobi, Maria, vam estar parlant molta estona i clar, jo li vaig estar explicant que bueno, jo he estat durant uns anys una mica l'enllaç del 06 per formació i tal entre el Consorci i l'IMEP, però que des del Consorci jo no podia fer, tot i que hagués estat encantada, perquè el Consorci és obligatori i el 03 entrem en una part que no és obligatori i a més és competència de l'Ajuntament. Clar, ella recordava que havien tingut durant un temps una figura que va ser clau, que era la Mireia Mestres, que era tècnica d'educació, que també per formació havia liderat una mica
aglutinar les bressol i portar a terme aquest... Bueno, van tenir una conversa bastant llarga. Bueno, no van arribar a res perquè sí que va ser una figura que va estar ella a nivell personal i perquè doncs, per vocació ho va portar a terme, però tenen els seus referents, els tenen a l'IMEP també. Vull dir que sí que es podria fer. Sí, sí, a l'IMEP, la tècnica d'educació del districte comença ara una persona nova que... No, sí, sí, bueno, la tenim, però està malaltona. Comença una persona nova, però bé, això és que ho va fer aquella tècnica per... No, no sé si és competència d'ella, però ja ho feia, la Mireia. Però també des de l'IMEP tenen una referent que podria fer aquesta tasca. O sigui que és qüestió de buscar una persona que lideri, perquè són 17, no, bressols? Aquí a Sant Martí, 17. Sí. Clar, és un districte molt gran, hi ha moltes, i amb diferents realitats, i per tal de... I a més, que han de també contactar fora del districte, perquè les que són limítrofes, i si vam estar... Si no recordo malament, es va parlar també de fer 06 o alguna cosa així, es va mencionar... Sí, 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 sí. Això és... hi ha serveis educatius de Barcelona que tenen un seminari 06. També està molt bé. Aquí a Sant Martí ara mateix no n'hi ha. Em sembla que abans de pandèmia sí que hi havia, però ara hi ha moltes coses. Hi ha altres seminaris que són com més urgents per coses que venen d'Europa. Diners i s'han de fer unes formacions i tal, i ara mateix aquest seminari no funciona, el 06, i el lideren els serveis educatius. Aquí davant, molt a prop. El CRP de cada districte. I aquí ara mateix aquest curs no hi ha, però es pot fer la demanda pel curs vinent. Però és 06, ja no és el que demanava la Maria, perquè ja demanava una xarxa de bressols a Sant Martí. Això. Sí, sí, sí. Bueno, en tot cas, em pots passar la demanda per mail i li trasllado a l'IMEP a veure si podem trobar alguna persona de referència? Vale, gràcies. M'han dit que hi havia un torn de paraula online, també demanat. A veure si pot entrar. Enric? Si pot parlar, no sé si de moment no s'escolta ningú. Ah, ho he posat per escrit. Inici de les obres del carrer Perú i què més? Ah, vale, la pacificació dels protegim. Vale. O sigui, vale, tema protegim del carrer Perú, Perú Paraguai, tot aquest eix, en principi ve per finals d'any, o sigui, hauria de ser finals de novembre, principis de desembre, o sigui, les vacances de Nadal s'hauria d'haver acabat tot el protegim, i després el que es farà és el del carril bici que es va presentar, bueno, tota la reforma del propi eix es va presentar a l'últim Consell de Barri de Provençals del Poble Nou. Podem recuperar tot, en tot cas la presentació i adjuntar-la a l'acte si fa falta. Així ja ho teniu. Vale. Cap pregunta més? Vale. Estan mirant. Ok, no? Vale. Doncs donem per tancat el Consell. Moltes gràcies a tots per participar i ens veiem a la propera. Que vagi bé.